Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí una nova edició del programa d'esports Targeta Taronja, esports de proximitat. Estem a Càceres, a la plaça Major de Càceres, Patrimoni de la Humanitat, on l'ICL Manresa ha sumat una derrota, en aquest cas la primera de la segona volta. Parlarem àmpliament d'aquest partit, de la derrota de l'ICL Manresa, i farem també un repàs de tota l'activitat esportiva que hi ha al voltant de casa nostra en un cap de setmana que després de tot el període nadalenc ha tornat a ser normal, on veurem ja també tots els resultats dels equips de casa nostra. Comencem doncs, programa Targeta Taronja. Benvingudes, benvinguts, arrenquem. No ha començat bé la segona volta del campionat per a l'ICL Manresa, que va caure derrotat a la pista del Càceres per 74-68 en un partit on els manresans no van estar bé, especialment en la segona part, i on van desaprofitar l'oportunitat de guanyar un equip local al Càceres que tenia moltes baixes. Això, però, no treu mèrit del Càceres, que va fer un partit amb un encert espectacular, especialment a la segona part del partit, i que va fer que els seus jugadors es creixessin i cada cop llancessin amb més confiança, a diferència d'un ICL Manresa que, quan li van començar a sortir les coses malament, es va arronsar i no va tenir la clarividència necessària. No hemos sabido mantener la calma como otros días. Hemos empezado a jugar precipitado, a perder balones y bueno, ya las sensaciones en el último cuarto eran de que no nos metíamos en el partido. A la primera part el Càceres ja va demostrar que està en una ratxa positiva i que els jugadors s'hi deixarien la pell, en un pavelló, per cert, on feia molt fred. Tot i la victòria del Manresa en els dos primers quarts i en l'inici de l'arrencada de la segona part, els manresans es van quedar trebats en l'anotació i això ho va aprofitar el Càceres per donar-li la volta al marcador i també a les sensacions del partit, que van ser negatives per a l'ICL Manresa i molt positives per al Càceres, que es va acabar imposant davant la desesperació dels jugadors que van marxar del pavelló amb les cares molt llargues i decebudes. No sé, personalment avui m'ha fet també molt, molt de mal, més que altres cops, com havia de semblar, dona la sensació que havia de semblar que te la puguis deixar, no? Que és una pista molt difícil, i aquí també perquè hem guanyat 8 dels 10 partits que han jugat, però venien amb 4 i per tant aquestes derrotes no les podem deixar anar. La derrota fa que la classificació a l'ICL Manresa baixi fins a la tercera posició de la classificació, en benefici del Prat, que va guanyar el seu partit. Per la seva banda, l'altra sorpresa de l'inici de la segona volta va ser la derrota del líder, el Breogán, a la pista del CUE Lorense, que es va imposar el derbi gallec i que permet que la distància entre l'ICL i el Breogán continuï sent de 2 partits. Però bueno, esta liga ja, com dije durante la semana, la segunda volta va crecer. El que està molt clar és que l'emoció a la segona volta del campionat està més que garantida. Cares de decepció a l'hora de sortir dels vestidors d'aquest multiusos de Càceres, perquè l'ICL Manresa ha començat amb una derrota que, pel que sembla, doncs, us ha dolgut, no, Lluís? Moltíssim, moltíssim, perquè quan hem anat al partit no hem començat encertats, però en darrere hem estat molt, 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 molt fluixets. Quan se'ns han ficat les coses en contra, que s'han ficat per davant del tercer quart, no hem sabut jugar amb això, ens hem ficat nerviosos i ens han guanyat amb un equip que venia amb 4, venia amb 8 jugadors i ens ha guanyat per collons, com es diu. Què us ha passat avui? Hi ha hagut un moment a la segona part que us heu quedat com clavats amb anotació, això s'us ha anat ficant, ha sigut una qüestió mental, ha sigut una qüestió física? El que et comento, no hem sabut jugar amb el marcador en contra, perquè s'han ficat una des de dalt i ens hem tornat bojos, jo el primer, i és algo que hem de millorar, perquè no pot ser que no sabíem jugar això. Ens trobarem moltíssims cops durant la temporada en aquesta situació, per tant és algo que hem de millorar urgentment. El fet de que sigui l'inici de la segona volta, li resta transcendència a la derrota d'avui? No, per res, perquè l'objectiu és cada cop més a dalt millor, independentment del que faci Breogán, i aquesta derrota pues, evidentment fa molt de mal. Ara m'imagino que el que necessiteu és reanimar-vos, no? Feia temps que no veia unes cares tan tristes com les d'avui. Per exemple, Oviedo no us va afectar tant la derrota, no? Per dir-ho d'alguna manera. És cert? Ho viviu així?
La veritat, no sé, personalment avui m'ha fet tenir molt, molt de mal, més que altres cops com a Oviedo, sembla, dona la sensació que a Oviedo sembla que te la puguis deixar, no? Que és una pista molt difícil i aquí també perquè hem guanyat 8 dels 10 partits que han jugat, però venien amb 4 i per tant aquestes derrotes no les podem deixar anar. Bueno, queda tot una segona volta, ara una setmana dels 3 partits que serà una setmana important, bueno, per vosaltres i per tota la Lliga LEP. Importants anímicament, no?, aquests partits. Sí, no ens pot passar com la setmana després de Corunya, que vam mancar davant les derrotes seguides, per tant el Congost ha de ser un fortín i no podem deixar escapar cap victòria. La Copa de la Princesa us queda lluny encara, no? Sí, com has dit tu, aquesta setmana tenim 3 partits i prou feina tenim com per estar pensant en la Copa Princesa, no? Hem d'estar concentrats en aquests 3 partits, com t'he dit, i sense pensar en res més. A Melilla parlaves del Congost, un fortín. Sabem que abans d'aquest partit doncs, els grups d'animació estaven preparant ja la Melilla. És important, no?, que hi hagi aquesta comunió entre jugadors i afició. La veritat que sí, no? Aquests dos últims partits, el del Prat a casa i el de i de fora, l'afició va respondre increïblement bé, va estar de 10, i ojalà el diumenge que ve contra Melilla, que serà un partit duríssim, els tinguem un altre cop al costat perquè ens ajudaran molt a aconseguir la victòria. Que som un equip guanyador és moment de demostrar-ho, no? Correcte, hem de treure caràcter, hem de treure qualitat, que també que alguns moments ha faltat, i bueno, a sobreposar-se a tot això i treure les victòries. Lluís, ànims i tenim tota una segona volta per lluitar pels objectius. Moltes gràcies. Just després de la derrota de l'Ixa i la Manresa a Càceres, el bàsquet Manresa va anunciar públicament la incorporació a la seva plantilla d'un jugador de luxe. Es tracta de l'ala pívot Nacho Martín, que abans de caure lesionat d'un turmell estava militant a l'ACB defensant la samarreta de l'Andorra. Després de molts mesos de recuperació, actualment entrenava amb el Valladolid de la Lliga LEP, on va arribar a jugar el partit d'aquesta jornada anotant 7 punts. Tot i que la rumorologia de les darreres setmanes indicaven que podia haver-hi la incorporació de nou jugador a la disciplina de l'equip, el club va mantenir discreció al respecte. Després del partit a Càceres, el director tècnic de l'ICL Manresa, Román Montañez, va entrar al vestidor per explicar a la plantilla aquest fitxatge. En la roda de premsa posterior al partit, el propi entrenador de l'ICL Manresa, Aleix Duran, donava alguna pista del que estava a punt d'anunciar-se, primer als jugadors i després a l'afició. Todos los equipos se van a reforzar, sea a nivel de fichajes o sea a nivel de entrenamientos, la gente tiene claro sus objetivos. Martín, la temporada passada, jugava amb l'Andorra de Joan Peñarrolla, però al desembre de 2016 va tenir una greu lesió al seu turmell esquerre que el va obligar a passar per quiròfan fins a 2 vegades. Martín és un jugador amb una àmplia experiència a la Lliga Endesa, havent format part d'equips com poden ser el Valladolid, Gran Canària, Estudiantes o Andorra. Segons el comunicat oficial del club, el jugador Nacho Martín Monzón, nascut a Valladolid el 22 de març de 1983, vestirà la samarreta blanc i vermella com a mínim fins a final de temporada. El director esportiu de l'ICL Manresa, Román Montañez, va coincidir en la seva carrera esportiva amb el nou jugador de l'ICL Manresa. En el contracte que Martín va signar per jugar la setmana passada amb el Valladolid, ja s'incluïa la clàusula en la que si el jugador rebia una oferta millor, tenia llibertat per acceptar-la. Martín podria incorporar-se a l'equip el proper diumenge davant el Melilla, en la setmana dels 3 partits, ja que diumenge l'ICL rebrà l'equip nord-africà a les 7 de la tarda. El dimecres els manresans es desplaçaran fins a la pista del Castelló i el proper diumenge rebran el Palència, una marató de partits clau abans de desplaçar-se fins a Lugo per jugar la final de la Copa de la Princesa el dia 3 de febrer davant el Breogán. Nacho Martín també ha destacat com a reconegut raper, amb el nom de Nacho Daflow. De fet, als aficionats del bàsquet no els va passar desapercebut el contundent repàs que va llançar a l'ACB en un videoclip que va editar l'any 2015. Mis goonies te roban como la CB, me robó el MVP y ahora roban a Panko. ¡Woo! Hago esto por love, se joda tu pasta, tengo trayectoria, yo. Yo ficho en equipos que me representan, por eso no ficho en Vitoria, jaja. Hay heridas que duelen, no dan la cara, me echaron y dejaron marca. Cada punto que meto, rebote que cojo para el que me echo del Granca. Cosas del pasado, ah, no llega esa llamada. Lo dejé todo atrás como los 30.000 que me debe Granada. Nada es lo que vale ayer, solo un número eres.
Si tú quieres tu plata, calla, mata y quema las redes. Voy camino a 300 y con 17 dijeron que no llegaría. Costa. Luego en la selección, llamadas, mensajes todo el puto día. Working out como De La Fuente, party boy como Barellao. Jordan retro, trocadero, cogiendo golpes como Pacquiao. I'm the best street baller, gallardo, desmiéntemelo. No, ir con los que ganan es muy fácil, pero ser del estudiante me parece mejor. Flow. El Bàsquet Manresa ha preparat diferents plans de viatge per als socis i aficionats que es vulguin desplaçar fins a Lugo el primer cap de setmana de febrer per poder assistir a la final de la Copa de la Princesa, que l'ICL Manresa jugarà el dissabte dia 3 de febrer al Pazos Deportes de Lugo a 8:45 del vespre davant el Breogán, actual líder de la Lliga LEP. Aquesta final ha aixecat molta expectació, especialment a Lugo, on els aficionats del Breogán viuen amb molta intensitat la seva passió per l'equip i que sempre converteixen el seu pavelló en una de les pistes més calentes de la categoria. A Manresa també s'ha generat molta expectació per poder jugar aquesta competició. A més, el guanyador de la Copa té un bon premi, poder jugar els play-offs d'ascens amb el factor pista a favor. Els aficionats de l'ICL Manresa que vulguin ser a la final d'una manera més econòmica podran viatjar en autocar. El club posarà a disposició un autobús que sortirà divendres a la nit. Els aficionats arribaran al matí a Lugo i podran passar unes hores a la ciutat abans d'anar cap al pavelló. La tornada serà un cop acabi el partit i es calcula que es pugui arribar a Manresa de nou diumenge al matí. Per altra banda, amb un preu de 195 euros, es podrà sortir des de la plaça Espanya de Manresa i ser traslladat cap a l'aeroport per arribar a Galícia al migdia. Aquesta opció inclou el trasllat cap a l'aeroport i cap a l'hotel. Si algun aficionat viatja sol, pot demanar, per un suplement de 30 euros, una habitació individual. Aquesta opció d'avió i hotel està subjecta a les places que el club ha reservat, és a dir, en cas d'haver-ne d'ampliar el nombre, podria augmentar el preu. Evidentment, cal tenir els documents d'identificació en regla per poder volar. Com a tercera opció, es podrà comprar només l'entrada. El club organitzador encara no ha confirmat els preus i, per tant, el Bàsquet Manresa no pot saber quin cost tindran per als seus aficionats, però es podran gestionar a través del club. Tot això en una setmana on alguns dels aficionats i penyistes més actius del Bàsquet Manresa han continuat reunint-se per trobar fórmules que permetin millorar l'ambientació al Congost. La fins ara anomenada grada jove ha passat a anomenar-se grada d'animació. Aquesta grada acull membres de totes les penyes i a totes les persones que vulguin acostar-s'hi i veure el partit amb ells per generar ambient. Precisament, treure el qualificatiu de jove respon a la voluntat de poder acollir a tothom, independentment de l'edat, i poder ampliar el nombre de persones que voluntàriament s'assumin al grup d'animació de l'ICL Manresa. El pilot de Skeleton Under Mirambell participarà per tercera vegada en uns Jocs Olímpics d'hivern. Mirambell ha hagut d'esperar fins a última hora per certificar la seva classificació després de quedar en el top 20 de l'última prova a Suïssa. Under ha explicat a Ràdio Manresa l'alegria que li suposa la classificació. El manresà, a més de ser ambaixador de l'Espanyol, sempre viatja amb la samarreta de l'ICL Manresa i segueix puntualment tots els partits de bàsquet a través d'aquesta emissora. Bon dia, Carles. Són les 7:30 del matí i aquí estic amb la maleta, els trastos... Bueno, ja veus, aquí tens el teu videoblog, com em vas demanar, explicar una mica les sensacions, que es vegi, que dormo amb la samarreta del Manresa. I la veritat és que molt content. Aconseguir els tercers Jocs Olímpics és algo inimaginable. Ja somiava anar a uns Jocs Olímpics i aconseguir els tercers, doncs, bueno, brutal. Ha sigut una temporada molt, molt, molt dura. La Copa del Món és exigent. La carrera de Samoritz va ser força bona, sobretot amb aquesta exigència que hi havia en l'última carrera que puntuava pels jocs. Gent que s'ha quedat fora, gent que no. Gent per davant que jugava al lloc dels països grans. És a dir que, bueno, molt content. A més, no estàvem al 100% a la sortida perquè estàvem preparant el pic de forma de cara al mes de febrer. Així que crec que dono per bo el resultat el 19è o la carrera del divendres. I ara tornar a casa, a agafar forces, a seguir el Manresa en directe, a veure la Copa de la Reina i sobretot a preparar aquestes cames per ser molt més ràpid del que hem sigut aquests dies, per poder sortir ràpid i mantenir el mateix nivell de pilotatge, que jo crec que això ens donarà un bon resultat a Corea.
Bueno, Carles, també una forta abraçada a tu, però sobretot a la gent del Bages, a la gent de Manresa, que ens veurem aquests dies per casa, i sobretot a la gent del bàsquet Manresa, que estan fent una gran temporada. Llàstima la derrota, però bueno, també s'ha de perdre per poder guanyar. I estic segur que farà una gran Copa del Reina, però l'any que ve tornarem a la CB, que és on ens mereixem. Una abraçada, que vagi molt bé! Altres resultats destacats del cap de setmana en futbol, fantàstica victòria del centre d'esports Manresa al camp del Banyoles. Aquesta victòria, lluny del Congost, permet que els de Dani Andreu segueixin segons classificats, en aquests moments a 6 punts de la Grama, que és el líder de Primera Catalana. Tot i així, el Manresa encara té un partit pendent al Congost que la setmana passada es va haver de suspendre per pluja. El proper diumenge, el centre d'esports Manresa jugarà al camp del Castellà. Per la seva banda, en divisió d'honor, el juvenil i el gimnàstic de Manresa ha agafat aire aquest cap de setmana per mantenir distància respecte a la zona de descens de la divisió d'honor juvenil. Tot això gràcies a la victòria de l'equip escapolat davant el Manacor per 2-1. El proper dissabte, a partir de les 4 de la tarda, el gimnàstic rebrà el seu propi terreny de joc ni més ni menys que el líder de la divisió d'honor, el Barça. En bàsquet, dura derrota de l'Artés davant el Salou. Els de Toni Mañosa s'enfrontaven a l'equip tarragoní, que és el gran aspirant a poder pujar a la Lliga EVA. L'Artés va fer un bon partit i en els darrers minuts la distància era mínima, però un final desafortunat va fer que el Salou acabés guanyant per un contundent 68-88. Els artesencs la setmana vinent jugaran al camp del líder de la Copa Catalunya, l'Esparreguera. En waterpolo, cara i creu pels equips absoluts del Minorissa. Per una banda, l'equip masculí va perdre davant el Sant Adrià per 11-9, mentre que el Minorissa femení es va imposar el Jaiec per 10-8 en un partit que es va complicar per les manresanes. En rugbi, el Manresa va perdre davant el Tarragona per 33-21. Això fa que en la segona volta els manresans encara no coneguin la victòria. És per això que el proper dissabte a les 4 de la tarda, el Congost davant els gòtics es converteix en un partit molt important. En atletisme, els dos equips absoluts de la vinent Manresa s'han classificat aquest diumenge per l'estatal de cross que es disputarà a Gijón el proper 25 de febrer. La classificació l'han aconseguit en el Campionat de Catalunya de cross curt per clubs que s'ha disputat al Parc Catalunya, a Sabadell. Mentre aquest cap de setmana s'ha viscut a la Cerdanya, també al Campionat de Catalunya de Muixing Neu sota l'organització de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, on dues corredores de la vinent Manresa s'han proclamat subcampiones de Catalunya de l'especialitat. Follow me on the track. El pilot de Sant Fruitós, David Checa, actual campió del món de resistència, ha anunciat que aquesta temporada combinarà les curses dels campionats del Mundial de Resistència per participar també en el Campionat d'Espanya de Velocitat, pilotant una Yamaha de l'equip Stratos. El pilot de Sant Fruitós ja ha anunciat que si participa en aquest Campionat d'Espanya és per anar a guanyar-lo. La primera de les proves del Campionat de Velocitat se celebraran a València, el mes d'abril. Tot i així, el principal objectiu del pilot de Sant Fruitós de Bages és poder repetir com a campió del món de resistència i revalidar així el títol que va aconseguir l'any passat i que se suma per tercera vegada al seu palmarès, ja que també el va guanyar els anys 2004 i 2014. En el currículum de David Checa també hi ha campionats de superbikes de França. El fitxatge per Yamaha Stratos del Fruitosenc ha estat una de les grans sorpreses de la pretemporada motociclista. Tot i així, ningú amaga que el repte de David Checa d'intentar aconseguir aquest campionat no serà tasca fàcil. La construcció del nou camp de beisbol a la zona esportiva del Congost ha permès que aquest esport es pugui anar implantant de mica en mica a la comarca del Bages. A més d'ampliar el nombre de jugadors de base, s'acaba de crear la Catalunya Baseball Academy de Manresa. Aquesta escola permet que un total de 18 esportistes rebin la formació per part de l'equip tècnic d'entrenadors de la Federació Catalana de Beisbol i Softball. L'objectiu és tecnificar els practicants de la Catalunya Central amb un programa de qualitat que ja s'està utilitzant en diferents ciutats europees i que promociona la Major League Baseball dels Estats Units. Aquesta activitat, posada en marxa la setmana passada, és la primera dins del programa de Manresa, Ciutat del Béisbol i el Softball, que se celebra durant tot aquest any 2018, en la commemoració del 25è aniversari del Béisbol Club Manresa.
Doncs estem al pavelló del Congost, on se celebra el primer torneig de Brazilian Jiu-Jitsu. Ara ens explicaran de seguida què és aquest esport, organitzat per l'Esport 7 Judo, i és la primera edició que es fa aquí a Manresa d'aquest esport entre Esport 7 i l'Ajuntament de Manresa. Bueno, primer de tot, què és el Brazilian Jiu-Jitsu? Bé, el Brazilian Jiu-Jitsu és un esport de lluita que prové bàsicament prové del judo. Es va fundar a Brazilian fa molts anys de part de la família Grace, i que inicialment el patriarca de la família, ell feia judo. En aquella època van començar a plantejar-se de fer una adaptació de el que era el judo en si, a portar-ho a una altra forma de lluitar, que és bàsicament només el que és la part de judo a terra, perquè el judo, pels que no ho sapigueu, és un esport de lluita, un art marcial, on el combat bàsicament es comença des de dret, es fa des de dret i després es pot continuar al terra. Llavors, o sigui, el terra és també molt complexa, té una varietat tècnica, estratègica, tremendament àmplia, i això és el que realment es van quedar a la família Grace a l'hora de fundar el Brazilian. Aleshores, l'únic que han fet és que van anar modificant el reglament, diferent del judo, però les tècniques en si són les mateixes. La gran avantatge que té el Brazilian Jiu-Jitsu és que els hi permet el reglament fer un treball molt més llarg, molt més prolongat, molt, molt, molt divertit. Vaja, tan divertit i tan fantàstic com que la gent de judo, amb ells habitualment entrenem un dia a la setmana, un dia a la setmana junts amb ells, perquè tant ens és fer judo a terra amb els judokes com amb els practicants de Brazilian. Però bàsicament és això. I aquest és el motiu del per què un primer torneig d'aquest esport aquí a Manresa? Sí, a veure, la idea ha estat doncs, perquè és un grup que porta 3 anys treballant molt bé dintre del gimnàs Esport 7, han començat a fer competicions fora de casa nostra, i bé, jo ja últimament veient que hi ha molta afició, que hi ha molta gent que li agrada, que té ganes de fer competicions i tal, i quan veus que comença a haver aquesta dinàmica dintre de casa, vaig dir, doncs hem d'organitzar-ne una Manresa i que sigui ja un precedent per d'altres anys, no? Com hem fet amb el judo i com m'agradaria fer amb d'altres activitats. I efectivament, doncs en aquest cas ha sigut un interclub entre molts clubs de Catalunya, i bueno, doncs el primer trofeu Ciutat de Manresa de Brazilian Jiu-Jitsu, i bueno, i espero poder fer cada any el mateix, però ja d'una forma també una miqueta més àmplia, vist l'experiència del nivell, de la gent i tal, doncs per poder-lo fer doncs una miqueta, o sigui, un pèl més gran, més obert, per dir una manera, i la idea seria poder-ho arribar-lo a fer com un torneig a nivell nacional. Perquè, o estatal, perquè realment dintre del Brazilian hi ha unes categories com els màsters i això que no tenen cap mena de problema doncs, per la seva situació social i econòmica de fer competicions doncs, a nivell estatal i tindre que desplaçar-se allà on sigui, inclús pagant quotes per poder participar. Com sempre, Esport 7 en aquest cas i amb les arts marcials, pioners, perquè això de les arts marcials realment sigui brasilian, sigui jiu-jitsu, sigui judo, és una cosa que es porta al cor, no? L'art marcial és un global que s'estima, no? Sí, el concepte bàsic, o sigui, el que és el concepte fonamental de l'art marcial és algo que ho portem molt a dintre, i ho portem molt a dintre per lo que representa la part espiritual i la part formativa que tenen aquestes activitats, no? Clar, si aconseguim que la gent que practica aquestes arts marcials sigui de la mateixa línia o per dir-ho d'una manera de la corda amb què pensem la gent de judo, sempre em tenen a mi al davant per tirar endavant el que faci falta. Clar, no tot arreu les arts marcials, per ser arts marcials, es porten de la mateixa manera, perquè és ben cert que això depèn molt de l'equip humà i de la persona que està al davant portant-ho. I home, evidentment aquí a Manresa tenim una tradició, tenim un pes específic dintre de l'esport manresà i evidentment pues, ja se sap com funcionem i com treballem. I evidentment que quan hi ha algú o una activitat que té il·lusió per fer alguna cosa i té l'esperit amb què nosaltres pensem que s'han de fer les coses, pues allà estem, col·laborem i tal. Parlem d'un esperit. A mi m'agradaria saber,
resumit, que sé que no és fàcil, quin és aquest esperit? L'esperit fonamental del judo, Jigoro Kano, el fundador del judo, ja va dir que era amistat i prosperitat mútua i millor utilització de la força en benefici mútu. Jo sempre dic que el més important del judo és que, com de les arts marcials, és una eina per tu mateix, és una eina per formar-te, per educar-te i sobretot per fer-te una millor persona i per arribar a fer un món millor. Aquest és l'objectiu fonamental. Millor utilització de la força en benefici mutu. Exacte. Ens podem quedar amb això, que sí. Em sembla que és un missatge fantàstic. Fantàstic. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies a vosaltres. I des de Càceres, on ha jugat aquest cap de setmana l'ICL a Manresa, acabarem el nostre programa amb un resum de les millors imatges que ens ha donat de si el cap de setmana esportiu de proximitat a casa nostra. Tornarem dilluns vinent amb més activitat. Moltes gràcies. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades.